Per a tothom, avui amb la trobada que fem, doncs encetem els actes de cara a l'11 de setembre d'aquest any. I comencem per insistir una vegada més en la repressió que patim, com ja hem fet altres vegades, dins de l'antiga campanya La Solidaritat amb la Gent. Des de l'esquerra independentista, recordem, com tantes vegades també ja hem fet, que es tracta d'una persecució política contra l'independentisme organitzat. I bé, a Reus i a altres llocs, no? Són a Reus, però ja sabem que això és general. També fem memòria, com també sempre ens agrada remarcar, perquè és la gran contradicció que patim del govern, doncs que en moltes d'aquestes acusacions hi ha personal de la Generalitat, es tracta d'un muntatge dels Mossos d'Esquadra, com ja es va demostrar per part del Marcel Miguel. Sabem des de sempre que volen aturar la mobilització al preu que sigui, però doncs, nosaltres pensem que no ho aconseguiran ni tan sols amagant-se darrere l'excusa de la pandèmia amb la consulta social, nacional i democràtica, se la anem veient durant tot aquest període. Sabem que si hi ha lluita hi ha repressió, però també sabem que com més repressió, doncs més lluita i més resistència. Lluites moltes. Lluita per la independència, que per a nosaltres vol dir del règim actual. Ja sabem que no parlem de banderes. Nosaltres no passarem per la lluita dels feixismes ni de les fòbies contra la diferència, com tampoc dels diàlegs de parador, perquè creiem que la negociació només es força quan hi ha conflicte al carrer i d'això ja tenim experiència i tots ho hem viscut. Per això també doncs, avui tenen la veu aquestes diferents persones i entitats que representen en realitat les repercussions d'aquest despropòsit de repressió. Els advocats de l'1 d'octubre, el col·lectiu d'advocats de Reus, finalment no hi poden assistir, no poden venir. Llavors, tenim el Carles Tardillera, en representació de l'ERTA Solidària, entitat prou coneguda per tothom i sense la qual els països catalans haurien ser molts a dins de les presons. Per una altra banda, tenim l'Edu, encausat de l'operació Judes al setembre del 2019, perquè recordem que la Fiscalia, per ell i per tots els altres, manté l'acusació de terrorisme, no?, de tot aquest grup que es va detenir en aquell moment. També tenim el Carles Heredia de Valls, encausat per la participació en una concentració contra de Vox a Valls. També tenim la Rosa Tor, encausada pels danys de la Junquera, com sabem, amb moltíssimes persones més, tant de Reus com de tot el territori. Finalment, també tindrem l'Edward Fernández, que ja m'he descomptat de quantes vegades ha portat els jutges per acusacions de desordres públics i altres, i demà ho tornarà a fer. Per això també us convidem a acompanyar-lo a les 12 del migdia jutjar, encara que d'alguna manera ja estiguem una mica cansats. També us volem recordar que el divendres dia 10 a les 9 del vespre hi haurà la marxa de torxes, que com sempre sortirà al casal d'Esquerra de Ferro, que és cap aquí, i després el dia 11, a 7:45, ens concentrarem al Mercat Central, també com és habitual, i després hi haurà l'acte polític, a 8:45, una hora més tard, al Passeig Mata. Un any més, doncs, plantem-nos cara, i ni pactes ni renúncies, independència i Països Catalans. Que passi. Dir-vos en primer lloc que agrair-vos en nom de l'ERTA Solidària que ens hagueu convidat avui a participar en aquest acte que feu aquí a la ciutat de Reus. Gràcies sobretot... Gràcies sobretot no només a la gent de la ciutat de Reus, sinó sobretot a aquells represaliats que avui heu comparegut aquí, que esteu aquí, alguns amb noms i cognoms, però molts dels quals segurament noms anònims que incrementeu la xifra vergonyosa de represaliats arreu dels Països Catalans, perquè sense vosaltres, realment sense vosaltres, sense
la vostra decisió de no acotar al CAP segurament no continuaríem i no seguiríem endavant. Deia l'advocat Agustín Matamala, un dels màxims referents pels advocats en matèria de drets humans a casa nostra, deia que la pràctica de la resistència és una lluita constant de llarga durada perquè la història n'és de llarga. No? I davant certa de ple, ja hi sabia de què parlava i sap de què parla, perquè la repressió no és altra cosa, no és altra cosa que la conseqüència directa d'un conflicte polític, d'un conflicte polític que existeix i que és vigent, un conflicte que persisteix. Un conflicte en el qual segurament l'octubre doncs, és la seva marca més assenyalada, però que posava de relleu la seva magnitud, però que en realitat és un conflicte que ve de lluny i que és una repressió que ve de lluny. Perquè no deixa de ser el mateix independentisme i la mateixa repressió que es patia durant els anys 80, la mateixa repressió que, per exemple, l'any 82 conduïa gent a l'Audiència Nacional per portar una pancarta que posava independència en una manifestació contra la LOAPA, la mateixa repressió que patien aquelles persones que durant els anys 80 intentaven retolar en català per intentar normalitzar mínimament la llengua catalana, és la mateixa repressió que patien els independentistes i els insumisos també en els anys 90, molts dels quals van passar per procediments de presó i d'inhabilitació, i és la mateixa repressió que van patir l'any 92 aquelles persones empresonades per ordre del jutge Garzón en aquella vergonyosa ràtzia preolímpica. I és aquella repressió que durant tants i tants i tants anys ha continuat acompanyant. I en cada cas d'aquesta repressió, cada cas d'aquesta persona que ha rebut un cop directe de repressió, l'objectiu ha sigut el mateix. Per una banda, evidentment, el desgast, buscar l'escarment, buscar la por, buscar la criminalització, i per altra banda, evidentment, buscar la confrontació, la fragmentació i la divisió entre nosaltres mateixos. I al mateix temps, davant de cada cas, de cadascun dels casos individuals i concrets, ens cal i ens ha calgut aixecar un mur de solidaritat, com es deia ara també en la presentació. Un mur que permeti precisament que el missatge antirepressiu no sigui un missatge de reacció, no sigui un missatge reactiu, no sigui un missatge plantejat a la defensiva, mai, sinó que sigui precisament un altaveu a les reivindicacions que han provocat aquesta repressió. Un mur que permeti respondre col·lectivament i permeti als encausats afrontar els procediments judicials des de la força i no des de la submissió. Un mur que ens permeti no només donar resposta a les necessitats concretes de les persones represaliades, sinó que ens permeti esdevenir un agent polític de primer ordre i altaveu de la reivindicació. Un mur que no ens converteixi en objecte de res, sinó en subjecte polític. Davant, per tant, d'aquesta repressió, la solidaritat. Davant de la por, suport mutu. I davant de la temptació del desànim, que molts de vegades sembla que ens vulguin imposar, confiança absoluta en la capacitat mobilitzadora d'aquest país que ens recorda dia a dia que el potencial, que el nostre potencial, resta intacte. És cert, no podem negar que en els darrers anys, i principalment a partir de les consultes del 2014, però també a partir sobretot del referèndum de l'1 d'octubre, estem vivint una regressió constant a nivell de drets i una repressió constant incrementada en els procediments judicials que estem vivint. No ho negarem. Però, al mateix temps, hem de recordar, i aquí m'agradaria recordar, entre d'altres, ara que parlàvem de les presentacions dels procediments que tenim aquí al davant, que, en recordeu no fa gaire, es va fer a Figueres un dels actes precisament per protestar en relació als fets de la Jonquera, i el company Martí Majoral de l'Acte Solidària comentava que és cert que la repressió havia augmentat, que és cert que teníem pels temes dels païs de la Jonquera més de 300 i escaig persones en diversos jutjats encausades, però que ell no havia vist mai que un mateix jutjat fos capaç d'investigar 199 persones a la vegada. 197 persones que pateixen una persecució en un procediment que de ben segur acabarà, com ja ha acabat en una primera instància, arxivant-se, malgrat la voluntat del Ministeri Fiscal segurament de continuar endavant en relació a determinades persones. I si existeix aquest increment és perquè realment la mobilització també s'ha incrementat, perquè la mobilització de totes les persones que s'han vist incriminades en aquest tipus de procediments s'ha vist incrementat dia rere dia. Reus, i per extensió la resta del camp, no ha estat una excepció a aquesta situació.
És una situació que, evidentment, segurament l'Edgar en primera persona ens explicarà avui, que la coneix per la persecució constant i reiterada a procediments que no tenen en molts casos ni cap ni peu, és així. Realment hem notat que existeix una judicialització absoluta del procediment polític en el qual s'està reinterpretant el dret penal d'una manera absolutament vergonyosa, però és cert també que la reacció que nosaltres estem desenvolupant jo crec que cada vegada està més a l'alçada i així ho ha de ser. Evidentment, no hem de caure en el cofoisme, però mai tampoc en el derrotisme que alguns ens volen imposar com a discurs. Acabo amb les paraules d'un altre jurista, del company advocat Oliver Peter, que forma part de la defensa jurídica internacional en alguns dels casos que es porten a terme, que deia en una entrevista recent, deia el delicte polític és el delicte de la gent honesta. I deia també en un llibre que es va publicar, feia un esmentar una anècdota en la qual ell estava en un judici i el fiscal li retreia i li deia, diu, la defensa vol polititzar el procés. I ell responia, si un judici és polític, mai ho és per voluntat de la defensa. Un judici polític sempre és una decisió de l'Estat que es pugui utilitzar el dret penal per apuntar un activista polític o social acusant-lo d'haver actuat d'acord amb el seu compromís. Aquest és el moment en el qual ens trobem. Aquest és el repte immens que tenim. Convertir el moviment antirepressiu no pas en un fre, com volen ells, sinó en un impuls i en un altaveu de les reivindicacions, com volem nosaltres. Transmetre, per tant, un missatge de mobilització, de lluita, de coratge i el que sempre cridarem, sempre, independència. Soc de Valls, primer volia donar les gràcies als companys i companyes de l'organització per haver-me convidat i també sobretot a vosaltres, la gent que heu vingut aquí a l'Espiquet Acte, també si hi ha represaliats, a l'Espiquet Acte, a company, al costat, i segurament que també en tenim molts altres aquí davant. Jo vinc en representació de l'Alt Camp No Té Por i també del meu cas particular, que està lligat, però primer ve una cosa i després l'altra. A l'Alt Camp, arrem de les sentències, després de la sentència, van haver diversos encausats. De fet, un noi va estar més d'un mes a la presó, a un altre noi li demanen penes de més de 5 anys, i arrel d'això es va decidir fer una campanya de juntar els casos repressius i intentar fer una resposta conjunta perquè donar visibilitat i polititzar aquest tema, no? Perquè no pot ser que cadascun és per la seva banda, alguns preferissin doncs, no donar visibilitat i al final han patit la repressió igual que els que han decidit doncs, plantar cara a la repressió de forma més pública, i es va decidir entre tots i totes doncs, donar suport a aquests companys i crear aquesta entitat i aquests actes i aquesta campanya unitària contra la repressió. En els propers mesos el Joan i també el Pla i també el Genís de Valls doncs, tindran uns judicis on se'ls demana gairebé 6 anys de presó per les protestes per sentència, detencions doncs, totalment procedents, amb falta de proves, però que són joves, com molts altres arreu de Catalunya, que pateixen doncs, això, una amenaça de presó real, similar al cas del Marcel Llibert, perquè el Marcel Llibert, si recordeu, és de protestes anteriors, estem parlant del Consell de Ministres, que és el 2019, això ja és el 2018, això és el 2019, o sigui que aquests casos repressius de casos de desordres públics, lesions, danys, aniran venint a poc, com un contagotes, i cada cop hi haurà més joves que s'enfrontaran a penes de presó. Alguns seran absolts, però també pot ser que hi hagin casos, jutges com el de Marcel Llibert, que acabin doncs, decidint unes penes desproporcionades, que qualsevol ho és, hauria de ser per tothom, i això és una cosa que no podem restar quiets i deixar sols aquesta gent, perquè per molt que certs actors polítics ens vulguin desmobilitzar, la repressió continua. Llavors aquest cas, però aquest és el camp No Té Por, va néixer per això. Després ajuntant més coses, que és el nou cas repressiu que hem viscut a l'Alt Camp, entre els quals he sabut dels represaliats, conjuntament amb un altre company. Va, deixem una mica que se'ls vegeixin. Continuo.
Hauran guanyat a Kosovo, el millor. Llavors, doncs, us explico una mica com va anar el tema. Jo, a les xarxes socials, he estat molt actiu, he fet molts articles anunciant la repressió dels Mossos d'Esquadra, mitjançant també, sobretot, el tema de vídeos, de tota la repressió que hi ha hagut, no només a l'octubre del 2017, sinó sobretot també les protestes per sentència, també en el moment de les protestes per la llibertat de Pablo Hasél, i he tingut una actitud molt crítica amb la Brimo, sobretot, dels Mossos d'Esquadra, la Brigada Mòbil, i ha fet articles tots denunciant-los. Fins ara, els Mossos funcionaven una mica, hi havia la Brigada Mòbil, antidisturbis, i llavors hi havia la Comissaria d'Investigació, que eren els que s'encarregaven d'investigacions contra altres coses, contra l'independentisme, i després hi havia els detinguts a les manifestacions. Ara fa uns mesos, com arran del meu cas vaig poder descobrir a través dels mitjans també, d'alguns que havia aparegut, ja sota un govern d'aquests teòricament independentista, doncs es va crear el grup d'investigació de delictes d'ordre públic de la pròpia Brimo. És a dir, que la Brimo no només són els que van a repartir les manifestacions, sinó que ara tenen un grup d'investigació propi amb tot això, amb el que tot això significa, no? Que és molt més fàcil de dir, doncs mira, anem a per aquest o anem a per l'altre. No vull, evidentment, pot ser fruit de coincidència o no, però el fet és que al cap de pocs mesos d'haver-se creat aquest grup d'investigació vaig rebre una trucada d'un número ocult, doncs diem-me que ens citaven a la comissaria de Valls com una cosa, com un regal gairebé, perquè ja van haver detinguts, per exemple, per una protesta contra Vox a Olot, que els van detindre directament. Doncs a mi em van oferir la possibilitat de, bueno, no facis massa soroll, vas a la comissaria, fem una detenció sense defecte, declares i iniciem el procés judicial. Evidentment, jo en aquell moment doncs no vaig voler col·laborar amb la repressió, perquè era una forma de, si voleu iniciar un procés judicial, si voleu reprimir, marcar-me que se sàpiga, no vull que s'ha de visibilitzar aquestes coses, perquè el que volen ells és que puguin reprimir, puguin canyar la gent un per un i ens quedem a casa, ens quedem quiets, deixem d'anar als actes. Mira, si t'acusa no et demanen 3 o 4 anys, doncs mira, ja no et mouràs mai més de la vida, i és el que volen. Llavors el que vaig decidir és primer plantar aquesta primera citació i després també preparar, en el cas de la meva detenció, que era molt possible que fos en els propers dies, setmanes, mesos, doncs tant comunicat com una mica preparat tot per visibilitzar aquesta repressió, no només per mi, sinó sobretot per moltíssima gent. Per exemple, el meu company, que també està represaliat pels mateixos temes, que també li envia una abraçada, que també a més té lligam amb Reus, doncs ell per motius laborals, per motius personals, no ha pogut donar el mateix pas que jo, i això és una cosa que també passa, i no tothom pot afrontar la repressió d'aquesta manera, perquè la feina pot ser que li... Perquè és una porta. De fet, la repressió també està pensada per aquesta manera, per destrossar també la teva vida personal i laboral. Llavors, bé, ja que jo em veia amb força i podia, doncs vaig decidir visibilitzar aquesta repressió mitjançant això, fer-ho públic, i que és justament el que no volen, que la gent se n'enteri, que la gent es mobilitzi, sinó que si poden aconseguir que es vagin reprimint un a un, a cada poble dos o tres, i callem, doncs per ells és el millor. Aquest grup d'amics, quan vaig ser citat, vaig ser citat per aquest grup d'investigació de delictes d'ordre públic de la Brimo, que ha estat actuant en diverses manifestacions. De fet, hi ha una manifestació i són 14 Mossos que s'encarreguen a visualitzar imatges, intentar veure si poden imputar independentistes i antifeixistes. Val a dir que la manifestació que va haver a Valls va ser una manifestació, doncs, que no va haver cap enfrontament més enllà de les càrregues que van fer la Brimo contra tots els manifestants, que van colpejar gent de totes les edats, i no va haver una resposta forta, sinó que realment, si hi hagués algú que estigui jutjat per aquella manifestació, haurien de ser els anteriors antiavalots de la Brimo. Llavors, en el meu cas, em demanen diversos delictes, que es porten penes de presó, de públic, d'anys, també els típics dels altres, de la teta màgica aquesta que fan sempre, els posen de 3 en 3. I bé, més o menys volia explicar-vos aquesta situació i encoratjar sobretot la gent que, com heu fet bé aquí a Reus, aquest acte conjunt de plantar cara de forma conjunta a la repressió, de poder organitzar-nos, i que aquesta, si ells se'n volen reprimir per castigar-nos, almenys que els surti el tret per la culata, no? Que aquesta repressió pugui significar que cada cop hi hagi més gent dels pobles i de les viles que vagi agafant consciència i que respongui, que podem també traçar un moviment de resposta a aquesta repressió que pugui ser també un embrió d'un nou moviment capaç de plantar cara a l'Estat i de construir-ho.
repressió. Llavors, moltes gràcies a gent de Reus i també a l'Edu, que està patint una repressió com molts altres temes de la Jonquera. I això, ens veiem al carrer. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Se m'escolta bé? M'agafo. Va ser millor? Millor. Bona tarda, bon vespre a tots, a totes. Molt agrair de ser-hi una altra vegada a Reus. Em perdonareu perquè encara jo no estic acostumat a agafar el micro i fer actes públics. La veritat que quan em vau convidar en aquest acte estava preparant una mica aquesta xerrada. I la veritat és que volia explicar alguna història una mica, no diferent, sinó especial. En molts actes, en tots els actes que puc anar-hi, també per la causa del 23S, perquè hem fet un documental que estem anant per tot el país explicant aquesta repressió que estem patint tota. La veritat és que em trobo precisament amb molts amics, companyes i companyes de lluita. Llavors, què us puc explicar a vosaltres que pugui ser una mica diferent? La nostra causa, o sigui, ens veiem sempre al carrer en totes les manifestacions que hem fet en els últims anys dintre del món independentista, però també ens veiem en els desnonaments, ens veiem amb els menjadors socials. Abans cridaven a Espanya. Heu vist una bandera d'Espanya a un menjador social en el desnonament? Són nosaltres mateixos i la societat d'aquest país la que vol una història diferent. Jo ara podria explicar la sensació que vaig patir en aquest 23. Penseu a les 5 de la matinada. 20 o 30 gent de la Guàrdia Civil, gens a la terra a porta de casa meva, amb fusells, amb làser, al suelo. Em posen el braç a l'esquena, el genoll al clatell, em diuen no se mueva. I sempre recordaré que vaig estar en tot moment i de bon començament molt tranquil, però molt tranquil. Moltíssimes vegades a la meva vida m'he posat molt més nerviós. I fa únicament pocs dies, i és curiós perquè encara recordo sensacions diferents després de quasi dos anys, me'n vaig a recordar de la Dolors. La Dolors era, o és una, perquè fa molt de temps que no la veig, una dona, una àvia catalana, que ara tindrà 86 o 87 anys. I la vaig conèixer en una de les primeres mobilitzacions a Barcelona, quan van detenir els Jordi. Us en recordeu d'aquella manifestació que després es va dir de les Espelmes, perquè l'Ajuntament va trigar dos o tres dies a retirar totes. Doncs la Dolors estava plorant aquell dia. I jo veia que era un plor diferent. I li vaig preguntar, i em va dir, és que estic recordant, estic visquent, tot el que vaig patir a la meva infantesa. I en aquell moment a la Guàrdia Civil, a casa meva, me'n vaig recordar de les coses. I vaig fer ras i curt. 40 anys de democràcia d'aquest estat espanyol i encara estem visquent la dictadura del Franco. També m'hem recordat moltes vegades de la Maria Ferrer, que és una de les represaliades en l'any 92, però també per una causa independentista. La Maria és una pedagoga, ens ha fet molt de recolzament al grup del 23S després de la nostra sortida de presó. La Maria diu 72 hores. 72 hores és el que una persona normal és capaç d'aguantar i fer-se fort psicològicament davant la força, la impunitat, el menysteniment, en aquest cas, de la Guàrdia Civil o de la policia o del cos policial. Jo en tot moment vaig recordar d'aconseguir aquesta tranquil·litat, però va ser precisament a les 72 hores en el moment que vaig veure l'Eva Pous, l'advocada d'Alerta Solidària.
alerta solidària que no sé com li podem agrair la tasca que està fent en la nostra crisi. A Tres Cantos, a quartel de la Guàrdia Civil, i la Eva em va dir, faré tot el possible per treure de presó. Pensa que teniu a tot el país al vostre costat i que de bon començament no s'ha aconseguit el relat de violència i terrorisme que us diuen o us acusen. Cosa que estàvem patint, perquè penseu que a l'escorcoll a casa meva es va fer sense la portada. Jo estava potser al menjador de casa, però a la resta del pis la Guàrdia Civil estava funcionant el que ell volia. Va ser el primer moment que vas trobar una certa revista en aquest cas. Però si la Eva et diu, tens tot un país al voltant, tens un grup de suport, no únicament envers la meva família, sinó a tota ara premsa encausada. Què passa si trobes aquella sensació de dir què passa amb la feina, què passa amb la teva família, amb la teva filla? Què passa si resulta que gràcies a la solidaritat de tot un país, tot això és solvente? Doncs que precisament tot el que em deia en Carles, la pretensió d'un estat dies abans de la sentència del preso, en lloc de tabulir a tota una societat, el que va aconseguir és precisament tot el contrari. Penseu que nosaltres, a Soto del Real, inicialment pensaven que com a mínim seríem un any dintre la presó. I van ser 3 mesos. Però van ser 3 mesos gràcies a la vostra mobilització al carrer. Per exemple, aquí a Reus des del mateix dia 23. Gràcies a la vostra pressió, la que em va deixar sortir 3 mesos després. No es tracta de que, jo per exemple, si us explico aquestes experteses personals, no es tracta perquè jo sigui una persona diferent a totes i cadascuna de vosaltres, no. El que estic explicant és que gràcies a aquesta solidaritat, tot aquest problema es solventa i en lloc de tabulismos de quedar-nos en casa, proves com si tinguessis un sentit en la teva vida, la teva lluita. Una lluita que és compartida, que és comuna, que és entre totes. I que no hem d'aconseguir, sigui com sigui, seguir endavant. Si nosaltres volem tenir un futur millor per les nostres filles, no podem deixar de sortir al carrer. Hem d'aconseguir aquesta unitat entre totes les polítiques. Hem d'aconseguir, si el creient ho oportú també, donar la nostra crítica. Jo, per exemple, estic molt content que el Parlament reconeixi a totes les represaliades. Però jo estic convençut, i això que no he parlat en un munt de companyes, que precisament el que volem és, per exemple, que la Generalitat es retiri de totes les causes que tenim. Retiri com a acusació, sinó és que la Generalitat s'hauria de posar al costat d'alerta solidària, s'hauria de posar al costat dels represaliats que hem sortit al carrer precisament també per defensar el polític. En fi, jo amb missatge, perquè és l'expertesa que és viscut, no es tracta de dir que ha estat orgullós dintre de la presó. Es tracta de dir que considero que puc fer en la meva vida, o sigui, un granet de sorra junt a totes vosaltres per fer efectiva una història comuna, una història de país, una història de llibertats. I això és el que precisament gràcies a la vostra força i a la vostra solidaritat es aconsegueix tot el contrari del que pretén l'Estat espanyol. Això mai defalliré. Mai em cansaré de dir que encara no conec a cap dona ni a cap home d'aquest país que siguin independentista ara no ho sigui. Estem emprenyades en tot, estem cansades, però no tenim una altra sortida que continua cap endavant. I això únicament ho farem totes juntes i amb vosaltres, sempre al darrere. Visca la terra!
bona casa. Jo sóc la Rosa de Reus i per dir-vos que el cas meu és el del fall de la Júlia. Sóc una de tantes de les més represaliades que hi ha. Però el que sí que volia explicar és que les represaliades, dos-cents d'aquests represaliats de la banda de França, la cosa ha passat sent només amb una sanció i poca cosa més. Mentre que nosaltres, els d'aquest costat, hem tingut la Guàrdia Civil, que hem tingut els domicilis portant la nota de citació, hem tingut que anar a Tarragona, a la Guàrdia Civil, i en plena pandèmia hem tingut que anar a Figueres, a Berguedà. Bueno, se'ns acusa de drogues públics, danys materials i de problemes de seguretat. Ja veurem tot això com acabarà. Ara les situacions ja estan totes acabades i ara esperem a veure què passa. Però el que sí que hi ha una cosa és que és evident, ho heu dit tot, no podem parar. Aquesta gent s'està envalentonant i ens han volgut acobertir. Nosaltres sembla que hàgim fet un pas enrere, però no, hi som. El que ens cal és unir-nos i tindre un projecte comú. I perquè tenim un estat borbònic, feudal, corrupte, en què cada moment se salta els drets humans, drets de, com la dignitat de tindre una casa, un viure, una sanitat pública, com ens l'estan retallant, com estan vulnerant el més primordial, aquí ens hem de fer forts. I per això això ho podrem, jo crec, revertir i tornar a lluitar. Hi ha molts encausats i molta gent solidària amb pocs grups, amb molts grups. Ara és el moment en què s'ha començat a reunir tots aquests grups per tindre un front comú i avançar. Si vam poder fer possible l'1 d'octubre, que a més n'estem orgullosos i que ens en sentim valents, com hem pogut tallar una jonquera, que allò va ser adrenalina, veure la gent jove, com treballava, tots com anàvem a una, la solidaritat de compartir, no tenies el seu club, vinga, aquí. Jo crec que som un poble que podem lluitar i podrem anar endavant. Però això sí, ens hem d'unir per revertir. Llavors, hi ha una cosa que sí que és important. Hi ha aquests moviments que ara sembla ser que es posaran en contacte. Llavors, el dia 2 hi ha la conferència nacional a Girona, on aquí es podrà parlar per veure quin front comú i què cal fer. Perquè hi ha molta gent que té ganes de fer coses, però en aquest moment no sabem cap on anar. Els nostres governs ens desconcerten. No sabem si estan aquí o estan allà. I qui mana és el poble. I el poble hem de dir allà on volem anar i ells i seguir-nos. I si no, que deixin les cadires. Perquè que no sabem on està és amb l'aeroport. Què passa aquí amb l'aeroport? Que sapiguem clar què és el que vulguem. I si hi ha una manifestació, si hi ha una lluita, afegim-se, comencem a posar-nos-hi i a lluitar. Ho podrem aconseguir. I la lluita és al carrer. Mireu, quan ens ho pensaríem que hauríem arribat tan lluny? Mai. Per això que hem de continuar. Però sobretot també amb una Catalunya social, on no es valori, no es triguem els drets humans, els menes, tota aquesta gent de la immigració que està morint aquí, que estem espoliant els països d'allà i que els nostres governs fan els seus convenis, tot això
No pot ser. Volem una Catalunya plural on tothom pugui ser benvinguda, junt amb la independència. Això és evident, i els països catalans. També em volia referir a les medalles d'honor que vol portar. Les medalles d'honor. Dels 4.000 i pico de casos que hi ha hagut d'estats, són dels Mossos d'Esquadra. Hem de saber a quin senyor serveixen. I això és molt important. I hi ha molts casos d'aquests que les acusacions són fetes per la Generalitat. Volen donar medalles que queda bé? No. Fets, no símbols. I que facin la seva feina, legislar. I nosaltres estarem a darrere apoyant, sempre apoyant el que realment estem volent. Aquesta Catalunya solidària, independent, visca pels països catalans i visca la terra lliure, amb tots els drets socials. Abans de fer la prèvia de la prèvia que havia pensat, deixeu que us comenti que avui, si avui ha sigut un dia difícil, ha arribat un moment en què em mereia, el moment en què vam pensar que havíem de fer aquest acte, a mig matí la tarima no ens l'havíem posat, ens l'havíem posat en una altra plaça, ho demanem, ens diuen que d'acord, ens deixen d'agafar el telèfon, ens quedem, ja ho veieu, arribem 5 minuts tard amb les cadires al cotxe, amb un faristol, amb dos micros, amb cel·lo, no? I bé, portem 2 anys, que el canvi ho ha passat molt malament, portem 2 anys de merda, molt complicats, de pèrdua dels drets fonamentals, que hem perdut a persones per malalties, que han sigut 2 anys molt complicats, i arriba un moment en què tothom descansa. I estem cansats, estem esgotats, estem organitzant un 11 de setembre que costa molt, avui hem fet la primera assemblea dels sindicats i resulta que els companys que van anar a aturar un desnonament han rebut multes de 600 euros, tot és molt difícil. Tot és molt difícil, no? Llavors, arriba un moment en què aquest matí un company que està aquí, el Francesc, em deia, què hi havia avui a la patacada? Vull dir, que hi havia un acte antirepressiu, et passa el cartell. Coi, posa'm una llista de difusió, fes-me arribar aquestes coses. No? I de cop te'n recordes, hòstia, he de parlar amb l'Edu, amb el Carles, que han d'arribar, i dius, hòstia, l'Edu, que l'estan acusant de terrorisme, el company. No? Hòstia, el Carles, que és un periodista que està fent una investigació i l'ha acabat de tenir. No? Aquí el Carles deia, l'Edgar us ho podrà explicar cada vegada que l'Edgar i les 30 persones de Reus que hem d'anar al jutjat, cada vegada el Carles hi és, perquè és l'advocat, igual que els companys advocats de l'1 d'octubre. Emocionalment segurament estem tocats, però no ens ho podem permetre, perquè després al final arriba d'aquí, arriba a estar, tothom agafa les cadires i... Aquí són més de 100 persones. No sé quan és l'última vegada que hem fet un acte amb més de 100 persones aquí, amb gent de tantes entitats i plataformes de la ciutat de Reus, que són moltíssima gent. Per tant, a mi em sap greu, no ens ho podem permetre, no ens pot fer mandra, no podem estar cansats, estem enrabiadíssims d'aquella ràbia que fa mal de panxa, per això ho hem de convertir en esperança. I que avui siguem tanta gent aquí, amb un acte previ d'11 de setembre, ha de fer aquesta és la millor resposta. Gràcies al Francesc per dir-me, posa'm en una llista i enviem els cartells. Gràcies a tothom per ser aquí. Gràcies al Carles i a l'Alerta Solidària per ser totes aquelles vegades que algú fa una foto davant d'un micro i hi ha una advocat darrere que està dintre fent papers. Gràcies als companys que esteu aguantant i veniu aquí a generar-nos il·lusió. Gràcies, Carles, per fer investigació, tot i que t'acabin de tenir. Per tant, gràcies absolutament a tothom per ser aquí. Com deia, portem 2 anys de repressió, de vulneració de drets, però és el preu que estem disposadíssims i disposadíssimes a pagar. I sobretot, per què? Perquè mireu, amb l'Edo ens hem fet amics. Per tant, no ens coneixíem. Per tant, la repressió no ens aturarà, no. Ens organitzarà, sí, i a més ens fa que estimem la gent nova. Per tant, donem-li la volta a tots, siguem feliços, al cap i a la fi, és per això que militem políticament. I ja ho dèiem, no? Arreu són més de 30 persones. Potser la cara més pública l'últim any i mig ha sigut jo, perquè tenia més causes i vaig ser el primer que vaig decidir que no anava a declarar per denunciar la injustícia que això suposava.
Ara, en les noves causes que venen a partir de demà, que és la meva última, l'Àngel Ergas, el Barreda, el Ricard, també han decidit que no aniran a declarar. Per tant, tot l'any vinent, segurament, haurem d'anar moltes vegades al jutjat pel Javi, per l'Albert i pel Ricard. I no ens pot fer mandra. Demà hi serem, és la meva última declaració, us ho asseguro, al principi. Però haurem de seguir anant als jutjats, a defensar-nos i a dir-nos que no pateixis, que no estàs sol, no tinguis por. I això és molt important. I comencem un nou curs. I deixeu que faci referència a que ha de ser un curs polític amb una perspectiva antifeixista molt ferma, amb totes les seves cares. Avui els Mossos d'Esquadra, que ens coneixen a tots, fins i tot coneixen a la Maia, que és una companya de l'Hora Violeta, que se'n va anar a viure fa 2 anys al País Basc i que es fa encausada, quan no vivia aquí, imagina't si ens coneixen. Els Mossos avui deien que hi ha grups que surten de cacera a agafar gais i lesbianes, gais principalment. Ens coneixen a nosaltres, saben que hi ha grups que fan això. Que jo sàpiga, demà no va ningú a declarar per agressions homòfobes. No. Que jo sàpiga, ningú ha detingut a cap agressor, a cap feixista que va estar fotent pallisses a gent per una orientació sexual. Doncs com és que saben que hi ha grups que surten de cacera i no han detingut a ningú? Perquè si saps que surto de cacera vol dir que ja ho he fet. I si ja ho he fet, com és que no m'has detingut? Doncs els Mossos d'Esquadra, que deixin de perdre el temps amb nosaltres, que nosaltres volem una societat lliure i oberta per tothom, és l'homofòbia, també és el masclisme, que assassina dones constantment per ser dones, és la transfòbia, és el racisme, és totes aquestes cares se'ls ha de fer front. Primera, identificar-les com a feixistes, i segones, sense manies. Si el nostre grup d'amics es fan bromes masclistes, s'han de dir. Si a les nostres feines els companys del vestidor fan bromes masclistes o racistes, s'ha de dir. I si als carrers hi ha feixistes, s'hi ha de fer front, encara que, com li ha passat al Carles, ens acabin detenint. S'ha de fer front al feixisme amb la cara que portis i absolutament per tots els mitjans. Perquè aquí sí, i no és una manera de parlar, ens hi va la vida literalment. I per últim, l'11 de setembre, i fa poc, en un espai plural, en diferents espais polítics, estàvem intentant fer una declaració, amb un manifest, no? I hi havia un moment que hi havia una discussió que deia hem de culminar el procés iniciat l'1 d'octubre amb un estat en forma de república lliure. I la gent es discutia si culminar l'1 d'octubre, vam començar abans, si l'1 d'octubre, si... Nosaltres en discuteu. Nosaltres no volem culminar res que va començar l'1 d'octubre. Nosaltres, la independència de Catalunya com a tal, no és una finalitat. Nosaltres volem uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Per tant, ni l'1 d'octubre és un inici, ni la independència de Catalunya és un final. Ens és igual el que posem al paper. Anem al segon paràgraf, que és el com, és el quan, és el qui. Doncs aquí és on hem de posar l'accent, en la garantia de drets. Necessitem de marxar de l'estat espanyol. Som independentistes per una qüestió històrica i de justícia, sí. Però també perquè necessitem viure bé. I amb l'estat espanyol és impossible viure en condicions mínimes i dignes, és impossible. Per tant, necessitem la independència com a tal. I aquesta setmana que s'està parlant tant de diàleg, traiem el diàleg del debat partidista. El diàleg amb un procés d'autodeterminació, amb un procés d'independència, serà necessari. És evidentíssim que el diàleg serà necessari, però el diàleg és la part que hi ha amb un procés de negociació. I actualment no estem en un procés de negociació. Si volem obligar a l'Estat a negociar amb el poble català, hem de generar un conflicte que els obligui a negociar amb nosaltres. I per tant, quan hi hagi un procés de negociació, ja hi haurà cua per dialogar, si convé, i ens posarem d'acord. Per tant, tant de bo arribi aquell dia en què podem dialogar amb l'Estat, quina és la negociació, quin és el pacte que fem, perquè nosaltres ja ens haurem d'autodeterminar. I aquest és l'objectiu, per tant, convertim l'esgotament que tots portem dintre en esperança. Aprofitem aquest 11 de setembre per retrobar-nos, que també és això. Aquí hi ha gent que feia temps que no ens veia. Posem-nos la mascareta i fem-nos una abraçada. Sortim a tots els actes, donem-nos suport, estiguem conjuntament i preparem un nou curs polític que, com diem, cada mes de setembre és més important que mai. Visca la terra, visca el poble, visca els altres. Gràcies. Continuem pel camí que hem anat posant damunt de la taula tots i totes les que han parlat o les que han parlat. I només recordar-vos, novament, que demà a les 12 del migdia serem al jutjat acompanyant l'Edgar. Divendres a les 9 des del casal sortirem amb la marxa de torxes cap aquí.
i dissabte tenim la convocatòria a 7:45 del Mercat Central, a 8:15 l'acte polític al Passeig Mata, i per si amb algú li fa goig fer una mica de germanor, doncs al migdia del dia 11 al casal hi ha el dinar, podeu anar a buscar els tiquets allà mateix, i bueno, esperem que tinguem una bona diada i moltes gràcies. Per... Thank you.